Aquest procés neix el mes d'abril d'aquest any i neix arrel d'una constatació. La Teresa Forcades i jo mateix, i també altra gent, però en aquest cas ella i jo, fa bastants anys, en fa més jo que sóc més vell, doncs que anem per aquests mons de Déu intentant explicar que farien falta fortes transformacions socials. El Roser ho ha dit molt bé, estem en un món en què hi ha desigualtats, en què hi ha pobresa, en què hi ha maltracte del medi ambient, moltes coses d'aquestes, això ens preocupava. I amb diferents campanyes i amb diferents accions hem anat explicant què és el que nosaltres enteníem com els greus problemes del país i quines alternatives valdria la pena posar en marxa. Sempre, quan s'acaba la conferència, tens la sort que algú dels que ha assistit et ve a saludar, et dona records d'algun conegut i al mateix temps et diu i per què no poseu en marxa una acció per canviar les coses? Perquè, esclar, anar i dir que les coses s'han de canviar està molt bé. Posar-se-les a canviar és un pèl més difícil. I tant ens anaven dient, que vàrem arribar a la conclusió que una resposta que satisfés aquesta necessitat, ens agradés o no ens agradés, havia de ser forçosament política. Política en el sentit més ampli de la paraula, però havia de ser una resposta política. No podíem senzillament continuar amb allò que hem fet sempre i que jo continuaré fent tantes vegades com calgui, des de l'àmbit social, des de l'àmbit de justícia i pau, des de l'àmbit d'altres institucions. Aleshores vam plantejar quina acció política podríem dur a terme. Lo normal, lo natural, tal com estan les coses, és que diguis, doncs, farem un partit polític. Però no ens agradava. Primer perquè n'hi ha molts. I no és que no ens agradin, ens agraden, però entenem que ja tenen la seva feina específica. I el que més ens motivava és que molts d'aquests partits polítics, però no només aquests partits polítics, molta gent d'aquella que podríem qualificar d'indignats en el sentit ampli de la paraula, i molta gent d'aquella que forma part d'allò que en podríem dir les plataformes, que n'hi ha moltes, hi ha la de la sanitat, hi ha la de l'educació, hi ha la de les dones, hi ha la de l'habitatge, etc. Tota aquesta gent, més alguns partits polítics que tenen representants parlamentaris i que també són molt crítics en la situació, fossin capaços d'emprendre una acció conjunta. I per tant la nostra visió de l'acció política no consisteix, malgrat que en els diaris ha sortit equivocadament alguna vegada, en la creació de cap partit polític, sinó en l'única voluntat que en les properes eleccions al Parlament de Catalunya, que si no s'avancen les coses, que mai sap si s'avançaran o no, estan previstes per l'any 2016, per tant en principi parlem doncs de 3 anys vista, aquesta gent de les plataformes, dels indignats i dels partits polítics que bonament s'hi volguessin adherir, fossin capaços de confegir allò que algú entendrà com utòpic, però que nosaltres entenem com a possible, que és una candidatura única per canviar les coses. Que en aquesta candidatura, després, evidentment, d'un procés d'eleccions primàries, hi estiguessin units tots aquests grups que estic dient, tots aquells que encara que fossin d'altres partits polítics també s'hi volguessin afegir i arribéssim a constituir aquesta candidatura única pel 2016. El qual vol dir que ens assaltem les eleccions europees, que ens assaltem les municipals i que fins i tot ens assaltem les legislatives espanyoles. Ens dirigim a les eleccions al Parlament de Catalunya amb la idea que aquesta coalició arribés a tenir una majoria parlamentària i d'aquesta majoria parlamentària en poguessin sorgir decisions. Una de les quals, per descomptat, però tal com estan les coses, també és una mica llunyana, és el treballar per la independència de Catalunya i un cop aquesta Catalunya independent existís, com qualsevol estat independent, hauria de redactar la seva Constitució. Per això en diem un procés constituent. Ara, això ho plantegem a 3 anys vista i encara, quan algú em pregunta com ho teniu, ja heu pactat amb els partits polítics, ja heu fet quelcom, els dic, home, aquí l'única cosa que hem de fer de moment és créixer, perquè encara tenim poc cos, encara som petitonets. Un moviment que ha nascut el mes d'abril, doncs no deixa de ser un petit bebè que ha de créixer. Nosaltres anirem a veure els partits polítics, anirem a veure els moviments socials, anirem a veure la gent, quan tinguem una mica més de dimensió. Això no vol dir que no els veiem, perquè com tots sabeu, Catalunya és un mocador i te'ls trobes cada dia. No vol dir que no en parlis, en parles i es fas cafès, etc. Però aquella idea de projecte de candidatura unitària del que he parlat no la volem posar damunt de la taula fins almenys d'aquí un parell d'anys. Quan en lloc de 43.000 adhesions, que són les que tenim en aquest moment, en tinguem 400.000. I quan en lloc d'haver visitat 80 poblacions de Catalunya, avui deu ser la 81, doncs hagin visitat 810. I quan hagin fet totes aquestes coses, aleshores, si ja tenim cos, sí que podrem anar una mica amb força a la taula de negociació
i dir als partits o dir als moviments socials voldríem treballar conjuntament amb nosaltres. De manera que aquest és el procés tal com es troba en aquest moment. Què fem mentrestant? Doncs una cosa que ja he apuntat, que és anar recorrent el país, com avui venim a veure al Moianès, com per exemple, ja ho anuncio, el dia 13 d'octubre anirem a veure Barcelona. D'aquest sí que serà excepcionalment no un acte de presentació a Barcelona, sinó un acte de presentació a Catalunya, perquè entenem que ens agradi o no, el cap i casal és una mica el que representa. Sí que hem entrat a Barcelona, però és que grosserament, només amb algun barri o alguna cosa d'aquestes, i entenem que s'ha de fer un acte central. La nostra il·lusió era fer-lo a la plaça de Catalunya, però ja ens va dir l'Ajuntament fa 3 dies que a la plaça de Catalunya no es pot fer cap acte polític de cap mena. I si tot qualla com hem previst, probablement, si no hi ha decisions noves d'última hora, ho farem al Parc de la Ciutadella, el tros aquell que va de l'Arc de Triomf cap avall. Però, en fi, això ja ho anunciarem en el seu moment, ara només ho apunto, perquè em prengueu nota que el dia 13 d'octubre, l'endemà d'un dia tan memorable com la Hispanitat, doncs farem aquesta acció que serà aquesta presentació a Barcelona. Això és el que estem fent ara, trepitjar territori i crear, com s'ha fet aquí, i malgrat que m'ho diguéssiu en el Moianès, grups locals sorgits de gent que està, doncs, diguem-ne, il·lusionada amb aquest projecte, alguns que ho fan de bell nou, altres que en certa manera són grups que ja existien, que es van reconvertir una mica cap al procés i que generaran aquesta discussió que per nosaltres és molt important, perquè nosaltres tenim un petit programa de base, tan petit que cap en aquest full que vosaltres heu editat. Però, evidentment, amb això generes algunes perspectives, ara tot seguit em dedicaré a explicar-ne alguna d'elles, però no generes un programa polític. I com que creiem que això ha de ser fet democràticament, el que estem fent és reunions sovintejades en què la gent ens digui què hi hem de posar en aquest programa polític. I ho diem, ho fem, perquè el dia 14 de juliol vàrem cridar en alguns, vosaltres potser malauradament al no haver fet l'acte encara no hi éreu, però hi haurà moltes més oportunitats, en aquells que havien anat venint i dient, escolta, fem una trobada en què hi haurà 10 grups de treball i cada grup de treball discutirà un d'aquests 10 punts que estem fent. Per sorpresa nostra, en aquesta trobada del 14 de juliol van venir 1.000 persones. 1.000 persones, potser que vosaltres també éreu presents, i aleshores a partir d'aquí anem confeccionant un primer programa de treball. Un primer programa de treball que s'ha de veure complementat per una altra qüestió, perquè per nosaltres l'eix territorial és bàsic, però també és bàsic l'eix sectorial. De manera que ja varen començar abans de vacances amb 2 trobades, una trobada de sanitat i una trobada d'ensenyament, i aquest matí se n'ha fet una, i aquí hi ha alguns assistents, que és una trobada feminista. Ja tenim 3 sectors, el feminista, el d'ensenyament i el de salut. Però en tenim d'altres, en farem altres d'habitatge, en farem d'immigració, en farem d'altres sectors que entenem que aniran completant una mica aquesta voluntat de canvi. I sens dubte que ens anem enriquint cada dia. El que pretenem és, per tant, que aquest programa quedi més o menys ben elaborat, que sigui consensuat per part de tota la gent que està venint als nostres actes, que l'anirem presentant de mica en mica i que aquests grups locals que s'estan generant, com el que esteu generant avui, doncs aquí al Moianès, ens vagin retroalimentant ells a nosaltres i nosaltres amb ells, per veure si generem una Catalunya que tingui efectivament una voluntat de canvi. Això és la primera part del que volia dir. Aquest és el propòsit, aquesta és la manera que ho hem fet fins ara, i si no ens hem equivocat molt, doncs ho seguirem tirant endavant. I si ens hem equivocat, dieu-nos-ho, i canviarem el mètode perquè és un projecte completament obert. Dit això, vaig completar una mica la meva exposició explicant que alguns punts fonamentals els estem tractant en profunditat. D'altres potser encara els hem agafat més d'esquitllenta, però els teniu aquí damunt de la taula i penso que n'hi ha alguns que val la pena que ressaltem. 2 o 3 que són importants. Si hem d'explicar els 10, demà al matí encara hi serem. Per tant, el que farem ara és explicar aquells que em penso que més afecten a la població, que la gent té més ganes de tractar, i un cop vist això ja anirem aprofundint i si cal, doncs que d'aquí 2 mesos tornem aquí i en parlem de 3 punts més, doncs ho farem. Jo penso que el primer que preocupa la gent i que de ben segur està darrere de moltes mobilitzacions és el tema de la crisi, de la pobresa, de la manca de feina i de la manca de suficiència de l'estat del benestar. Jo he dit moltes vegades, i si algú creu que no, ja m'ho dirà, que la manifestació aquella esplèndida de l'any passat, de l'11 de setembre, a la que vaig anar certament amb molta il·lusió, hi havia un grup importantíssim
de gent que hi havia anat perquè volia la independència i tenia tota la raó. Però també hi havia un grup de gent que hi va anar perquè estava emprenyada amb la situació social, amb la situació econòmica, amb la situació política, i que també volia que hi hagués un canvi. I aquest emprenyament, i permeteu-me l'expressió, deriva del malestar social de la gent. El fet que a Catalunya tinguem 600.000 aturats, evidentment genera molt malestar. El fet que a Catalunya els serveis sanitaris es disminueixin, genera malestar. El fet que a Catalunya els mestres cada vegada tinguin més alumnes i cada vegada tinguin retribucions pitjors, genera malestar. I per tant, per nosaltres, l'eix primer a tractar és el que en podríem dir el de la situació socioeconòmica. Què plantegem en aquest primer punt? Doncs, evidentment, que la gent tingui feina. Algú dirà, home, la gent pot tenir feina? Jo crec que sí, i ara explicaré de quina manera penso que es pot tenir feina. Per descomptat que la manera que es pot tenir feina no és cridant l'avinguda d'Eurovegas. Això és una aberració absoluta. Si hem de fer venir la feina amb la màfia, amb el joc i amb totes aquestes coses, anirem malament. La feina l'hem de buscar d'altra manera. I com pensem nosaltres que podem fer venir aquesta feina? Doncs jo m'atreviria a dir que de 3 maneres diferents. Primera, no cal que ho digui jo, perquè no és altra cosa que una constatació que això es pot fer. Avui en dia, molta gent, vista la dificultat que li donin feina, s'espavila. No vull dir que això sigui la solució ideal, que no ho és, però hi ha molta gent que s'espavila. I veiem petites actuacions, des del món rural fins al món de la informàtica, que són capaços, si hi ha un empresari que no dona feina, de trobar-la ells mateixos. I això hem de ser optimistes i creix extraordinàriament. Ara fa aproximadament 20 anys, una companya meva, un dia que anàvem junts, un dijous a la tarda per Barcelona, em va dir, vine, que ara m'acompanyaràs allà on jo vaig cada setmana. I vaig dir, i on vas cada setmana? Home, diu, a buscar la cistella. I què vol dir la cistella? Allò que em porta el pagès. Allò que em porta el pagès i que em dona cada dijous una mica fruit del que he collit durant aquella setmana. Per mi era un món completament desconegut. I qui compraràs? Diu, no compraré res, portaré el que ell em porti i ja sabrà que he tingut de collit aquella setmana, jo no ho faré pas. Bé, i em va conduir a un lloc que em penso que encara existeix, a un carrer del barri de Sants, que es diu carrer Olzinelles, em va portar a un magatzem, que no era massa modern, i allà doncs va omplenar la seva cistella i li vaig dir, i això es fa a molts llocs? Diu, no. Diu, això és l'únic lloc de Barcelona, en aquell moment, fa 20 anys, on es fa. Tinc calculat que en aquest moment a Barcelona almenys 100 o 120 magatzems d'aquesta mena estan repartint la collita de molts pagesos que han sabut fer el contacte directe entre els uns i els altres. Les coses avancen. No sempre avancen únicament en positiu, perquè mentre aquestes 100 tendes han aparegut, Mercadona deu haver obert 50 sucursals, que no tot va pel mateix camí. Però, en fi, de totes maneres, aquesta autoocupació, que pot anar des d'aquests pagesos fins a aquells xicots informàtics que 2 o 3 han comprat un ordinador i s'han instal·lat a casa seva per treballar a distància, penso que és una primera manera de generar feina. Tampoc cal posar les campanes al vol, hi ha moltes altres coses, però aquesta és important. Segona manera en què jo crec que podríem entrar en el món de la feina, doncs, per descomptat, amb allò que es diu la llei de dependència. Avui en dia, a Catalunya, també a la resta de l'Estat, hi ha moltíssima gent, especialment dones, que esmercen molta part important de les seves hores diàries amb la cura d'ancians, amb la cura de nens, amb la cura de malalts, amb la cura de discapacitats. I fan molt bé, però més bé ho farien si tinguessin un sou que els remunerés. Això, evidentment, hauria de venir i es va intentar molt tímidament a l'època Zapatero, quan es va tirar endavant allò que es va dir la llei de dependència, però entre que el Zapatero hi tenia poc interès i que de calés no hi havia ni 5, doncs la cosa es va acabar i només faltava que arribés el PP perquè s'acabés definitivament. Però tinc la impressió que aplicar la llei de dependència, com es fa, per exemple, en molts països del nord d'Europa, seria una altra manera important de generar treball. Direu, sempre que hi hagi pressupost, després ja parlaré dels pressupostos, però hi podria haver-hi treball amb una aplicació seriosa del que preconitzava la llei de dependència. I finalment, com més trobarien treball? Evidentment, tot això en el supòsit que no vinguin grans empreses a instal·lar-se, perquè és obvi que no venen. I no únicament no venen, sinó que tenen cap intenció de venir. I aquells que podrien impulsar això, que són els bancs, no hi posen ni 5 perquè aquesta activitat tiri endavant. Per tant, partint de la base que això no es farà, hem de buscar altres solucions. I quina és la tercera? La tercera no és, ni més ni menys, que allò que hem repetit tantes vegades. Repartir entre tots el treball existent.
que aquells que tenim la sort de tenir feina treballem una mica menys, perquè aquells que no tenen feina treballin una mica més. La gent em dirà, home, això és gairebé utòpic. Potser sí, però s'han donat alguns casos. No sé si algú de vosaltres recorda que ara fa 10 anys a França hi havia un primer ministre. Es deia Lionel Jospin. Què va fer el senyor Jospin? Va fer una reforma laboral seriosa i va traslladar la jornada de 8 hores a una jornada de 7 hores diàries. Això significava que sobrava una hora per a cada treballador. I en resum, sobraven 5 hores setmanals per a cada treballador. Va agafar aquestes 5 hores que deixaven lliures cada un dels treballadors, les va adjudicar en els aturats, i si anem a mirar les estadístiques franceses de l'atur de fa 10 anys, veurem que en aquell moment es va produir una baixada llampant de l'atur a França. Algú dirà, però naturalment a costa dels treballadors, perquè el treballador se suposa que abans cobrava 40, ara només cobrarà 35, perquè en lloc de treballar 40 hores només en treballarà 35. Doncs no, el govern d'en Jospin ho va fer molt bé. I què va dir? Home, tu abans treballaves 40 hores, cobraves 40, ara en treballes 35, en cobres 35. Per qui? Per culpa meva. Doncs jo, govern, que sóc el culpable, et pagaré cada setmana 5 hores en concepte de persona aturada. De manera que tu cobraràs 35 hores com a treballador i cobraràs 5 hores com a aturat. Pràcticament estaràs cobrant el mateix que abans, una mica menys, però vaja, cobraràs el mateix que abans. I la gent es preguntarà, i com pot el govern francès pagar 5 hores d'atur a cada treballador? Senzillament perquè el govern francès ara ja no ha de pagar l'assegurança d'atur dels aturats, perquè els aturats han deixat d'existir. És només una qüestió de reorganització laboral. Això es pot fer. Per altra banda, la reducció de la jornada laboral és més vella que el Napeu. Si recordem què passava quan el Charles Dickens ens explicava com funcionava la revolució industrial a Anglaterra, en aquella fosca Manchester i Liverpool del moment, veurem que ell feia referència a jornades laborals de 14, 15 i 16 hores diàries, que fins i tot feien bailets de 8, 9 i 10 anys. Molt bé. Quina és la jornada laboral avui en dia? 16 hores? No, de 8 hores. S'ha pogut reduir a la meitat el temps de treball. L'altre llegia un estudi molt interessant. A l'estat espanyol, quan va començar a aparèixer la indústria, la jornada laboral dels treballadors industrials era de 5.000 hores a l'any. En aquest moment, la jornada laboral dels treballadors és de 1.600 hores a l'any. I no cobren menys, cobren més, perquè hi ha una cosa que es diu augment de la productivitat. I per tant, això es pot fer perfectament. Hauríem d'insistir en aquest repartiment del treball. Repartiment que es pot fer, com feia el Jospin, treballant una hora menys al dia, o si volem fer-ho d'una altra manera, allargant el període de vacances, o senzillament anticipant, no pas retardant la jubilació, o fer coses d'aquesta mena. Hem de saber repartir el treball entre tots. I això jo estic convençut que es pot fer. Malauradament no és aquesta la direcció que estan emprenent els governs, però és una possibilitat. En resumides comptes, primer generem autoocupació, en segon lloc apliquem llei de dependència i en tercer lloc repartim el treball. Són 3 propostes que fem, que per nosaltres són totes 3 bàsiques si volem millorar les condicions de la gent. Però el benestar de la població no es basa exclusivament en els ingressos salarials, perquè hi ha molta gent que o bé per edat o bé per condició no pot tenir un salari. I aquesta gent que no té el salari, de què ha de viure? Doncs evidentment de la pensió o de les responsabilitats que l'Estat tingui envers ell. Dit d'una altra manera, amb allò que s'ha posat de moda dir-ne, l'estat del benestar. I què li passa a l'estat del benestar? Doncs que, com veiem, i ho he apuntat abans una mica, té unes prestacions cada vegada més febles. Quants ambulatoris han tancat a la comarca? No ho sé, però ho sabreu vosaltres més que jo. Quants alumnes han augmentat per aula? No ho sé, però se sap. Quines condicions tenen les pensions? Congelades, etc. L'estat del benestar es va afablint i, per tant, no es pot cobrir les necessitats de la gent. I sembla que ens vulguin fer entendre que aquest afabliment de l'estat del benestar és una mena de qüestió irresoluble, que no hi ha diners i que no es pot fer res. Doncs el que volem dir nosaltres és que hi ha diners i que es pot fer moltes coses. Primer, l'estat del benestar funciona sempre que el govern tingui diners. Si l'estat del benestar no funciona, és que el govern no té diners. I com té el govern diners? Doncs en funció de 2 barems, els ingressos
i de les despeses. Què li passa al govern espanyol? I ara parlo del govern espanyol perquè la major part d'aquestes responsabilitats encara avui per avui recauen damunt seu. Una altra cosa que pot passar amb una Catalunya independent, que no seria gaire diferent. Què passa? Doncs que els ingressos d'on venen? Dels impostos. Tenen impostos suficients al govern espanyol? Jo diria que s'haurien de rectificar. Tampoc massa, però s'haurien de rectificar. Estic convençut que l'impost del patrimoni que va desaparèixer, l'impost de successions, altres impostos, valdria la pena tenir-los. Però, com que no sóc expert fiscal, no em fixaré tant en quins impostos s'haurien de canviar perquè l'estat del benestar funcionés. Sinó una cosa per mi molt més important. No depèn tant de si els impostos existeixen o no existeixen, sinó d'una altra cosa, de si es paguen o no es paguen. Dit d'una altra manera, depèn d'una cosa tan fonamental com el frau fiscal. I el frau fiscal existeix en quantitats incommensurables. L'any passat, el mes de juliol, el 2012, abans de marxar de vacances, el senyor Rajoy ens va deixar una penyora i va dir, mireu, durant aquest agost pujarem l'IVA. Quan torneu de vacances us trobeu amb l'IVA augmentat. Va dir, no tinc altra solució, estic obligat. El senyor Rajoy sempre diu que està obligat. Estic obligat i ho farem així. Molt bé. I va afegir, això sí, per alegrar-nos una mica la vista, i quan pugem l'IVA estigueu contents, perquè gràcies a aquest augment de l'IVA ja tenim calculat que en els propers 3 anys la recaptació de l'Estat es veurà millorada amb 60.000 milions d'euros i tenir o no tenir 60.000 milions d'euros és molt important per cobrir l'endeutament que tenim en aquest moment. Efectivament, ens en vam anar de vacances i quan vam tornar de vacances ja vam veure que l'IVA havia pujat. Els primers que ho van constatar van ser els escolars, que quan van anar a comprar els llibres van veure que l'IVA que recaia damunt de la compra de llibres havia augmentat. Però fixa't bé, el mateix mes de setembre, en què patíem tots la pujada de l'IVA, el Sindicat d'Inspectors d'Hisenda de l'Estat espanyol, una institució que si que li interessa entrar-hi per internet i entra, veurà que diu coses interessíssimes, un sindicat que es diu GESTA, G-E-S-T-H-A, publicava un informe. Un informe sobre què? Sobre el frau fiscal a Espanya. I l'identificava, se suposa que saben calcular-ho, amb 93.000 milions d'euros a l'any. Deia, els ciutadans de l'Estat estafen 93.000 milions d'euros a l'any. Per què ens en donem compte? I mirem la importància referida a l'estat del benestar. La qüestió número 1 de l'estat del benestar, com tots sabem, es diu pensions. Quines pensions hi ha? Les de jubilació, les de viduïtat, les d'orfandat, les de llarga malaltia i aquelles que s'anomenen pensions no contributives. Què li suposa al govern espanyol cada any fer front a aquestes 5 pensions? Mirem els pressupostos de l'Estat. Li suposa 115.000 milions d'euros a l'any. Però el frau és de 93.000 milions. És a dir, que si fossin capaços de recuperar aquests 93.000 milions, les pensions pràcticament podrien pujar amb un 80%. Que no se'ns digui que no hi ha diners, que ens digui que no els busquen. I què haurien de fer? Doncs, per descomptat, perseguir en aquests que no paguen els 93.000 milions de frau fiscal. I qui són aquests que no paguen els 93.000 milions? També ens ho diu el Gremi d'Inspectors d'Hisenda. Molt interessant el que diu aquest gremi. Diu que els que no paguen impostos són 4 grups de persones. Primer, nosaltres entonem un mea culpa. Diuen els inspectors d'Hisenda que amb alguna que altra trampeta nosaltres, allò que en diríem els ciutadans de a pie, cometem una quarta part del frau fiscal que hi ha a Espanya. I tots ho sabem, perquè el dia que ve el lampista i no li paguem IVA, el dia que fem una classe particular i no la declarem, el dia que el dentista no ens dona la factura, etc. Més o menys estem fent frau fiscal. Petitonet, sí. Ens deixa dormir, sí. Però, de totes maneres, una mica en fem. I els inspectors d'Hisenda diu, vosaltres, una quarta part del frau fiscal. D'acord. Però qui comet les altres 3/4 parts del frau fiscal? També ens ho diuen els inspectors d'Hisenda. 3 grups de responsables. Grans bancs, grans empreses, grans fortunes. Comencem pels grans bancs i comencem pels 2 més estafadors del país, Santander i Bilbao. I ho dic amb tota claredat. El Santander és un banc estafador i no en diran res perquè ells mateixos diuen a la seva memòria. El Banc de Santander afirma en la seva memòria anual
tenir diners amagats en 15 paradisos fiscals arreu del món. I el president del Banco de Santander, un impresentable personatge anomenat Emilio Botín, té 15 processos judicials criminals darrere seu per frau fiscal. I el Banco de Bilbao, 3/4 parts el mateix. No té paradisos fiscals en 13 llocs, en 15, sinó en 13. Molt bé. Però tota la junta directiva del Banco de Bilbao, tota sencera, del president al darrer conseller, va haver de dimitir ara fa 3 anys perquè es va descobrir que tots ells tenien centenars de milers d'euros guardats a les Bahamas, a les Bermudes, a les Caiman, a les Seychelles i vés a saber. Grans bancs, grans estafadors, diguem-ho amb claredat. Si vivim malament és per culpa seva, entre altres, per culpa seva. Per tant, primer, grans bancs. Segon, grans empreses, també. Si heu tingut ocasió de llegir els diaris de les darreres setmanes, dic de les darreres perquè si de tot l'any ens atabalarem, sortien 3 o 4 empreses, totes ben conegudes, totes elles acusades d'estafar el 90% dels impostos que han de pagar. La primera, la teclegem cada dia, es diu Google. Google amaga el 90% dels impostos. L'altra, li encarreguem llibres de tant en tant, es diu Amazon, també ho fa. I la tercera, la porteu a la butxaca, i es diu Samsung. Aquestes 3 empreses estafant el 90% dels impostos que haurien d'estafar. A base de posar el domicili a Irlanda en lloc de posar-lo aquí, històries d'aquesta mena, i sense pagar els impostos. Grans bancs, grans empreses. I finalment, grans fortunes. Les grans fortunes estafen impostos. I en el cas espanyol, ni tan sols els estafen, perquè la llei els hi concedeix el privilegi de no pagar els impostos. A través d'una particularitat que es diuen les SICAV, les societats d'inversió de capital variable. Aquelles fortunes espanyoles que tenen diner no cal ni que el portin a l'estranger. El col·loquen en uns fons d'inversió que es diuen SICAV i la rendibilitat que n'obtenen a final d'any, en lloc de pagar aquell percentatge que nosaltres paguem quan fem la declaració de renda i que serà el 15, el 20, el 25, el que sigui, és l'1% anual. I s'ha acabat. Si tu has posat els diners allà, tens l'1% anual. L'altre dia ho posava al diari. Qui és el primer espanyol que té més diners situats en la SICAV? Un tal Emilio Botín. Un altre cas, un senyor que ha sortit als diaris aquests dies perquè ara fa 2 setmanes se li va morir la seva antiga senyora, Amancio Ortega. Jo acompanyo el sentiment, però no és aquesta la qüestió. El senyor Amancio, em penso que no s'entenien gaire, però el senyor Amancio Ortega, i això també vull dir-ho perquè és una confusió als mitjans de comunicació, va quedar ple d'encens als altars, ara fa un any, quan es va treure de la butxaca 20 milions d'euros i els va regalar a Càritas. L'endemà tot en deia, però quin ànima caritatiu. Bé, d'entrada val la pena dir que per al senyor Amancio Ortega donar 20 milions d'euros és donar una 2/1000ª part de la seva fortuna. Però, a part d'això, sigui més ric o sigui més pobre, si heu llegit els diaris aquest estiu, haureu vist una cosa. El senyor Amancio Ortega ha estat acusat i perseguit per la Hisenda Pública per una estafa de 30 milions d'euros. N'estafa 30 a Hisenda i queda als altars donant-ne 20 a Càritas. Com anirem pel món d'aquesta? Per tant, qui estafa impostos? Grans bancs, grans empreses, grans fortunes. Aquest és el primer punt del problema. Si no tenim estat del benestar, és perquè aquells que han de pagar no paguen. Però aquí no s'acaba la història, perquè un pressupost no es basa només en els ingressos, també es basa en les despeses. Si el govern espanyol no té diners, és per descomptat, perquè els que han de pagar no paguen, però també perquè el govern espanyol gasta malament. En què gasta malament? Tots ho sabem. Si ara preguntés aquí a la sala en què el govern espanyol gasta malament, un em diria que aquell ministre cobra fins als 100 anys, que l'altre té un cotxe oficial, que han fet un aeroport a Castelló que no hi va ningú, en fi, una sèrie de bestieses. Sí, però jo m'atreveixo a dir que per damunt d'aquestes despeses injustificades n'hi ha 2 que no tenen cap tipus de sentit, almenys a mi m'ho sembla. Primera, un tema al que em dedico fa molts anys, la despesa militar. Absurda, irracional i sense cap tipus de lògica. En aquest moment, que no tenim cap amenaça d'enlloc, que ningú ens busca les pessigolles, que l'únic que sí se'ns acut és anar matant aquests siris que estan martiritzats, en aquest moment el govern espanyol té el despropòsit de gastar, i ho tinc ben calculat, 52 milions d'euros diaris preparant la guerra. 52 milions d'euros diaris preparant la guerra. Una cosa completament absurda. Una altra dada. Aquest any, tots els pressupostos, ja que estem parlant d'estat del benestar, dels diferents ministeris espanyols,
s'han vist reduïts respecte de l'any anterior. El Ministeri d'Agricultura o el de Justícia o el que sigui tenen el que tenia l'any passat menys un 4%. A Espanya hi ha un sol ministeri, que es diu Defensa, que aquest any no té un 4% menys, té un 28% més respecte a l'any anterior. I a més enganyant estúpidament a l'opinió pública perquè aquests diners suplementaris no li han donat a través del pressupost de l'Estat. Li han donat a través de crèdits suplementaris que es donen de sota mà durant l'any. I atenció, que aquests diners es gasten d'una manera sense sentit. Una de les despeses més importants que té en aquest moment el govern espanyol és la construcció d'un avió de combat. Espanya està participant en la construcció d'un avió de combat que no el fa Espanya tota soleta, Déu-nos en guard. És un avió que el fa conjuntament amb Alemanya, Itàlia i Anglaterra. Espanya és el soci més petit d'aquest projecte. Anglaterra, Alemanya i Itàlia en paguen més. Però malgrat que nosaltres en paguem poc, això ens costa cada any 1.300 milions d'euros. Què són 1.300 milions d'euros? Exactament el mateix que hem vist aquest any que ha significat la reducció de les pensions. En aquesta sala, més d'un i més de dos, es deuen haver trobat que les pensions han quedat congelades. Què estalvia el govern espanyol aquest any al congelar les pensions? 1.300 milions d'euros. No els tenen. Però sí que els tenen per pagar la part corresponent de l'avió de combat. 1.300 milions d'euros, que repeteixo, no és la part més important, perquè els altres països paguen més. Nosaltres, al pagar 1.300 milions d'euros, tan sols contribuïm a un 13% del cost de l'avió. Com que només contribuïm a un 13% del cost de l'avió, significa que només construïm el 13% de l'avió. En concret, d'aquest avió en construïm la cua i l'ala esquerra. I si tenen en compte que Itàlia en construeix l'ala dreta, ens podem preguntar raonablement si l'avió serà estable o no ho serà. I no cal que digui que no, perquè com fa uns anys ens van enviar el primer exemplar, es va estavellar l'endemà. On anirem a parar? Per tant, primera despesa completament injustificable, ara ja deixo estar les pensions dels ministres, sinó primera és la despesa militar. I segona, una encara més gran, com es diu, rescat bancari. Hem rescatat en els bancs. Els bancs no s'han de rescatar. Els bancs s'han de deixar caure i els banquers han de ser processats immediatament. Mira, ahir hem tingut una bona notícia. 54 directius de Catalunya Caixa sembla que seran... Ja ho veurem, perquè fins ara tot ha sigut molt suau. Ara fa 3 mesos van empresonar el senyor Miquel Blesa, que em penso que es va passar 8 dies a la presó. Bé, doncs, què passa? Això ho han fet a Islàndia. A Islàndia sí que no van salvar els bancs. Sí que van empresonar els banquers. I els ha anat prou bé. Aquí, en canvi, hem anat a correcuita a salvar els bancs. Que si jo tinc un restaurant o jo tinc una papereria i em va malament, no puc anar al govern i, escolti, salvi'm el restaurant, salvi'm la papereria, que m'ha anat malament, el govern ha d'arreglar vostè el seu restaurant. En canvi, si jo vaig al govern i dic, escolti, tinc un banc que em va malament, el govern de seguida diu, escolti, on haig de venir? I per què fa això el govern? Perquè el govern diu que no salva en el banc, que salva en els clients del banc. Però que consti que, pel que sé, els clients del banc ja estan salvats. No cal que vagi el govern a salvar-los. Hi ha un instrument que és el Fons de Garantia de Dipòsits del Banc d'Espanya, que suposant que el banc amb el que treballem vagi malament, aquest fons de garantia, és a dir, el Banc d'Espanya, ens cobreix fins als primers 100.000 euros que tinguem a la compte corrent. Algú dirà, home, i si en tinc més de 100.000? Mira, si en tens més de 100.000 que en tens molts. Però, per altra banda, sempre en pots tenir 100.000 en un banc, 100.000 en un segon banc i 100.000 en un tercer banc. I et queden automàticament coberts. I això funciona. I tant que funciona. Caixa de Catalunya i Bànquia, tant l'una com l'altra, fa 5 anys que estan quebrats absolutament. No tenen ni 5. Però anem dilluns al dematí a una oficina de Bànquia, a una oficina de Caixa de Catalunya, i ens pagaran el taló immediatament. De manera que no cal salvar els clients. I en canvi aquí hem anat a correcuita a salvar els bancs, que no els clients. Molt bé. Quin és el primer cas? Val la pena saber-ho. No és el més important, però sí, cronològicament és el número 1. El primer banc que varen salvar, ara fa uns 7 o 8 anys, es deia Caja de Ahorros de Castilla-La Manxa. Per què la varen salvar? Home, perquè havia fet un forat. Un forat de 3.900 milions d'euros. Fixem-nos-hi bé, 3.900 milions d'euros són 3 vegades la pujada de pensions. Però no, varen preferir salvar Bànquia. Ai, Bànquia no, Caja de Ahorros de Castilla-La Manxa. Per què havia arribat a aquesta situació?
ho diuen els diaris, per dues raons. Primera, perquè els directius donaven crèdit, però no el donaven als clients, se'l donaven ells mateixos i no el tornaven. I en segon lloc, perquè la Caja de Ahorros de Castella-La Manxa va fer una immensa inversió construint un aeroport a Ciutat Real en el que sembla que hi ha etern els mateixos avions que a Castelló, és a dir, cap ni un. I quins eren els responsables de la Caja de Ahorros de Castella-La Manxa que feien aquestes barbaritats? El president i el vicepresident. Qui és el president? Un senyor que es diu Juan Pedro Hernández Moltó. Aquest nom ningú sap a qui es refereix, però si busques una mica per internet et dones compte que aquest senyor fins l'any passat era senador del PSOE i membre de totes les comissions anticorrupció del partit. I si mires qui és el vicepresident et dones compte que és un senyor que es diu Ignacio López del Hierro, a l'home del qual no et diu res, o en mai no t'ho deia fins ahir, perquè ahir sortia a primera pàgina dels diaris abraçant a la seva senyora, que es diu Dolores de Cospedal. Aquesta és la gent, una mica, que avui en dia ens governa. Per tant, és evident que d'aquesta manera no farem res. I si volem que l'estat del benestar funcioni, en primer lloc, doncs el que hem de fer és, en part, abandonar aquests pressupostos indignants i començar-los a corregir. Tenim manera de fugir d'això? Sí, també una cosa que promovem nosaltres en aquest apartat, i ja que estic explicant tantes desgràcies, almenys deixeu-me dir una cosa esperançadora, és que anem canviant el sistema bancari i que si podem, sobretot, aprofundim allò que es diu la banca ètica. Una banca que té un comportament diferent al Santander i al Bilbao i a tot el que acabo de dir. Reconec que l'expressió banca ètica és una expressió incomprensible, perquè reuneix dues paraules que mai he vist ningú mai juntes. Dir banca i dir ètica, la gent no ho entén. Una vegada em va telefonar un periodista i em va dir, escolti, a vostè li interessa això de la banca ètica? Home, dic, trobo que és una proposta de futur, n'he sentit parlar, altres països europeus en tenen i penso que anirà endavant. Diu, però vostè s'ha donat compte que banca ètica és un oxímoron? Dic, miri, perdoni, però aquesta paraulota no sé què vol dir. No ho he fet. Diu, sí, home, diu, oxímoron és aquella paraula que fan servir els filòlegs per referir-se a l'agrupació de dues paraules en què la primera contradiu el sentit de la segona i la segona contradiu el sentit de la primera. Perquè és obvi que si jo estic pronunciant la paraula banca estic desmentint la paraula ètica i si estic pronunciant la paraula ètica estic desmentint la paraula banca. Em va agradar aquesta idea d'oxímoron i vaig pensar, mira, en faràs una col·lecció. Vaig obrir una llibreteta i vaig posar oxímorons, a veure quants en trobo. Vaig començar a buscar oxímorons i vaig tenir sort, perquè vaig sortir al carrer. En aquell moment passava una furgoneta i la furgoneta deia fusteria metàl·lica. Dic, home, o serà fusteria o serà metàl·lica, què vols que et digui? No anem gaire. Molt bé. Aquells dies també estaven en plena guerra d'Iraq, escolto les notícies a la nit i referint-se a una població iraquiana, diu, en aquesta població hi ha caigut foc amic. Dic, home, o serà foc o serà amic. Molt bé. Em trobo un amic i diu, què fas? Diu, mira, col·lecció d'oxímorons. Diu, sí, diu, ja ho veig. Diu, ja has posat aquell oxímoron tan conegut? Dic, quin és? Home, diu, aquell que va popularitzar un famós còmic nord-americà que es deia Groucho Marx. Dic, sí, ja sé qui era Groucho Marx. I què va dir Groucho Marx? Home, va dir una cosa molt famosa, intel·ligència militar. Dic, perfecte, aquesta em sembla extraordinària. I encara no fa gaire temps, per Barcelona, em vaig trobar un company i em va dir, mira, diu, ara, aquí, a Barcelona, estem construint una nova ONG. Dic, ja n'hi ha moltes. Com es dirà aquesta nova ONG? I em va dir, es dirà Aduaners sense fronteres. Com es pot veure, també és una cosa que es presta una mica a la brometa. Doncs bé, independentment de la broma que es pugui produir, avui en dia el que tots sabem, i segur que més d'un ja en tenim notícia, és que tenim un banc que es diu Triodos, un altre que es diu Fiare, un altre que es diu COP57, un altre que es diu Oicocrèdit, petits bancs que encara no ens ofereixen tota la panòplia d'operacions, però que ja sabem que si nosaltres dipositem els nostres diners en allà, tenim una garantia ètica que no tenim en altres llocs. Perquè aquests bancs ètics els que ens diuen és, primer, on van a parar els nostres diners, que en general no ho sabem. Nosaltres anem a la finestreta de la banca o de la caixa, posem els diners en allà i què en faran? Ells ho sabran, nosaltres no ho sabem. En canvi, aquests bancs ètics diuen, miri, dels diners que vostè ha posat aquí, això no ha de parar en aquesta entitat, això no ha de parar en aquesta empresa, això no ha de parar allà. Que hi està d'acord? Bé, que no, rondini a veure si ho canviem. En tercer lloc, què fa la banca ètica?
doncs et garanteix que en els diners que tu inverteixes res anirà a parar mai a les armes, res anirà a parar mai a la droga, res anirà a parar mai a l'explotació infantil, res anirà a parar mai a les nuclears, etc. Que no caiguem en la contradicció, que jo visc a Vandellós i un diumenge al dematí doncs me'n vaig allà a Vandellós amb una pancarta que dic nuclears no gràcies i l'endemà cobro la nòmina, la col·loco al Bilbao, que el que fa és grans inversions en nuclears. Jo no puc dir el diumenge que no vull nuclears i el dilluns que sí que les vull, a veure si començo a ser una mica ordenat. I no només amb això, sinó amb una altra cosa, i que algú m'excusi i tampoc voldria generar mal de caps a ningú, però si volem canviar de debò aquest sistema econòmic, hauríem d'intentar investigar una mica què es fa del nostre fons de pensions. Perquè nosaltres col·loquem els diners en el fons de pensions quan tenim 25 o 30 anys, quan tenim un salari més o menys regular, i no el podem tocar fins que en tenim 65 i ens jubilem, perquè la llei no ens ho permet. I des dels 25 fins als 65, durant 40 anys els nostres diners ens en diran, això ja ens ho dirà el banc, però en canvi no sabem gens ni mica què hem fet. I potser durant 40 anys lluitem contra l'explotació infantil o contra les nuclears, i durant aquests 40 anys els nostres diners estan en l'explotació infantil o estan en nuclears. Val la pena que ho sapiguem. I fins i tot hi segueixo dient-ho perquè em sap greu, però si volen una nova és diferent. Ara fa 3 mesos, a Bangladesh, hi havia una empresa que feia samarretes i la fàbrica trontollava. Els treballadors li van dir a l'amo, escolti, no podem seguir fent samarretes perquè això s'esfondrarà. L'amo va dir, no, hem d'acabar la comanda, si no acabem la comanda no pleguem. Van seguir movent les màquines, l'edifici es va enfondrar. 1.200 morts a Bangladesh. Què feia aquesta fàbrica? Samarretes. Per qui? Per Zara i pel Corte Inglés. Comencem a calcular una mica què fem nosaltres i com participem. Perquè de debò, des del procés entenem que si volem canviar el món, la política ha de canviar, però la nostra actitud personal també. I penso que això val la pena. Vaig ja cap a un tercer i potser un quart element, si em dóna temps, que no mira l'hora, però no voldria esgotar tampoc la vostra paciència. Un altre element que ens preocupa molt és el de l'habitatge. Precisament, les grans protestes que hi ha hagut darrerament tenen a veure amb l'habitatge. La plataforma d'afectats per l'hipoteca ha estat un dels elements simbòlics d'aquesta reforma que volem. Què passa? Els mateixos companys de la plataforma ens ho diuen. A l'estat espanyol hi ha 3.500.000 pisos buits. Es van fer en aquella època eufòrica, al final els van vendre. I mentre tenim 3.500.000 pisos buits, resulta que també tenim 350.000 persones desnonades els darrers mesos. 350.000 persones, a raó de 3 persones per pis, tenim 3,5 milions de pisos buits i 1 milió de persones que no tenen pis. Lo raonable amb una economia que seria agafar 1 milió d'aquests pisos i donar-los a aquesta gent. Però això els bancs no ho volen fer perquè diu que devalua una mica la seva propietat. Amb la qual cosa es contradiu una mica no, es contradiu molt allò que a mi em van ensenyar quan per primera vegada vaig posar els preus a la Facultat d'Econòmiques. Òbviament parlo de la prehistòria, però se'm va dir, mira, l'economia és aquella ciència que administra els recursos escassos que ens dona la naturalesa, els transforma i obté béns i serveis per cobrir necessitats humanes. És fàcil d'entendre. Què ens dona la naturalesa? Doncs jo què sé, un bosc. I del bosc que en traiem? Fusta. I què fem d'aquesta fusta? Doncs mira, aquesta tal, que cobreix una necessitat nostra. Però què ens dona la naturalesa? Ciment. I què ens dona? Calç. I què ens dona? Aigua. I què fem? Pisos. I quan tenim els pisos, cobrir les necessitats de la gent? No. Els tanquem al pany clau i en tenim 3,5 milions de pisos buits. I el que s'ha quedat desnonat sense el pis? Aquest, mira, si té la sort de tenir una casa d'estiu, se'n va a la casa d'estiu, si no, se'n va a casa d'algun parent, si no té parent, doncs se'n va, jo què sé, a un càmping, com una tenda de campanya. L'altre dia, a la Meridiana de Barcelona, vaig veure una família que vivia en el cotxe. Sortien al matí, es tenien la roba allà a la finestreta, a la Meridiana de Barcelona. Vivien allà, en el seu cotxe. Molt bé, el que no té altra solució, fa això. Busca la família, busca la casa d'estiu, busca una furgoneta. I si no tenia família, ni casa d'estiu, ni furgoneta, què fa? Tots ho sabem, se'n va dormir al caixer automàtic. Com diu un amic meu, avui per avui el caixer automàtic és la millor obra social de les caixes, perquè allà és on van a dormir aquells que no tenen pis a les nits d'hivern. Per tant, és evident que hem de fer coses d'aquesta mena. El tema de l'habitatge ens ha de preocupar i en aquest cas
No cal que neixi el procés constituent. Els de la plataforma d'afectats per l'hipoteca ho han fet meravellosament bé i entenem que hem d'anar una mica en aquesta direcció. Perquè a més hem promogut allò que un estat, si tingués 2 centímetres de front, hauria de fer. Que els bancs no volen vendre aquests pisos, mira, que no se'ls venguin, però que els ofereixin amb lloguer social, que fins i tot els hi farà favor, perquè si no es deterioren i en aquests pisos no fan res. Però tampoc s'arriben aquí. Aquesta és una altra de les nostres propostes respecte a l'habitatge. Anem ja a una quarta proposta, potser l'última, no ho sé, perquè m'estic allargant massa, però que també penso que ens ha d'importar. Potser no sigui tant una proposta de present, però és una proposta de futur, i es diu medi ambient. Aquest sistema, per descomptat, no funciona degudament, perquè en aquest moment ens dona a nosaltres unes certes capacitats de consum, però posa en joc la vida dels nostres fills i dels nostres nets. La Segona Guerra Mundial va acabar, com tots sabem, a l'any 1945. Del 45 fins al 60 es van produir 15 anys d'allò que es va dir reconstrucció postbèl·lica. Als anys 60 havíem recuperat els estàndards d'abans de la guerra. I a partir dels anys 60 què vàrem fer? Allò que va definir molt bé l'estimat Raimon, societat de consum. No vàrem fer res més que consumir, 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 consumir i consumir. No per això hem sigut més feliços? No, no hem sigut més feliços. Però, en canvi, hem estat capaços de destruir part importantíssima del planeta. He pogut llegir en diferents informes que en aquests 50 anys hem engullit, ens hem menjat el 70% de les reserves de petroli que hi havia a la Terra. Ens queda petroli per 40 anys. Jo no hi seré. Però d'aquí 40 anys molts de vosaltres aquí sereu. Podreu anar en cotxe? Esclar que podreu anar en cotxe, perquè el cotxe no funciona només amb petroli. El cotxe funciona, per exemple, amb biocombustible, que ja es donen algunes benzineres. D'on surt el biocombustible? La paraula ho diu, bio. Funciona de productes vegetals. I què s'està fent a hores d'ara? Doncs estem traient blat de moro, que serveix per fer biocombustible, de l'alimentació humana i el passem a l'alimentació del cotxe. Som tan pertorbats, i perdó per l'expressió, que preferim alimentar el cotxe i deixem amb gana en els indígenes mexicans, que com sabem s'alimenten bàsicament de la tortillita de maïs. No, això no pot ser. I encara tenim gent que animosament ens diu que ara sortirem de la crisi i fabricarem més cotxes. No, escolti, fabriquem més autobusos, fabriquem més metros, fabriquem més trens, però no fabriquem més cotxes, perquè això no pot ser de cap manera. Qui diu això podria dir un altre tema ecològic, l'escalfament del planeta. Amb aquests darrers 30-35 anys, el planeta ha augmentat 1 grau la seva temperatura global. Algú dirà, home, 1 grau no és gaire. No és gaire. Mirem La Vanguardia de fa uns dies. Fotografia de la illa de Groenlàndia feta fa 5 anys i de l'illa de Groenlàndia feta ara. Fa 5 anys, una capa blanca. Ara, una capa blanca amb moltes puntes negres. Per què? Perquè hi ha hagut el degel. Per cert, han aprofitat aquestes puntes negres per foradar-les a quin mineral trobaven a sota. Però, de totes maneres, doncs, puntes negres. Això significa degel. Significa degel què vol dir? Pujada de les aigües oceàniques, que estan augmentant enormement. Hi ha 2 països independents que ningú els coneix, perquè són de segona divisió. Un a l'oceà Índic, que es diu les Maldives, i un altre a l'oceà Pacífic, que es diu Kiribati, que són 2 estats independents del món, en els quals la població està abandonant els països, perquè són de forma de dolor i l'aigua al pujar s'està menjant la població. Tant és així que el primer ministre de les Maldives, ara fa pocs mesos, va convocar un Consell de Ministres. En lloc de convocar-lo al Palau Presidencial, que deu ser el lloc habitual, el va convocar a sota l'aigua. Va dir que tots vinguin amb escafandra i que reuneixin aquí sota, així ens començarem a acostumar de com hem de fer les reunions en el futur. Molt bé. Els militars, sempre espavilats, no els hi va agradar l'acció del primer ministre. I què van fer? Ara fa 2 mesos. Van donar un cop d'estat i el van fotre fora. Només faltaria. Estem així. Què més tenim? Doncs, evidentment, un aire contaminat. Mirem aquests xinesos que tothom admira, de quina manera van a la fàbrica amb els filtres per no respirar la porqueria. I podríem explicar moltes desgràcies més. I en canvi aquí venen ànimes caritatives que ens diuen que farem més cotxes, que produirem més. No, escolti, això ens ha de fer entrar en un tema en el que ara lògicament no entraré, però que és una paraula que defensem absolutament el procés constituent i que es diu decreixement, no pas creixement econòmic, decreixement. Entenc que la paraula és poc simpàtica i evidentment el decreixement l'entenem com a decreixement material,
no pas com a decreixement literari o musical o poètic, que això ha de continuar sent, només faltaria. Però de creixement material hem de començar a entrar-hi bé. És un element bàsic. I voldria acabar amb un altre tema que a mi em preocupa i que penso que també de mica en mica l'hem d'anar introduint. No hi haurien més, però he fet 3 o 4, n'hi ha 10, no ens entretindrem, però deixeu-me almenys que al final faci una petita referència en aquest últim tema, que és un tema de futur. Potser aquests últims mesos és menys punyent que en èpoques anteriors, però el voldria esmentar. I es diu el tema migratori. La veritat és que, en general, no pas en aquesta sala, però en general hi ha un sentiment social bastant reaci al fet migratori. No tant pels que arriben, que ara no arriben sinó que marxen, però una mica per la idea de que nosaltres primer, nosaltres i després ja els altres funcionaran. Les enquestes de caràcter sociològic ens parlen de que hi ha una majoria molt elevada, del voltant del 70-80% de la població catalana, que veu amb mals ulls l'arribada d'immigrants. Doncs a mi que em perdonin, estan equivocats. I estic convençut que no estarien equivocats si la gent sabés almenys 4 coses, amb les quals acabaré, que penso que s'haurien de saber respecte de les migracions. Les migracions queden perfectament justificades per 4 raons. Primer, per una raó d'història. Si mirem una mica la història de la humanitat, ens donarem compte que no és altra cosa que la història de les migracions. Des que l'home és home i les dones és dona, sempre hem anat per aquests mons de Déu a veure on podríem viure millor. I nosaltres ho vam anar a Amèrica, ens vàrem exiliar després de la guerra, vàrem anar a Alemanya. Sempre hem fet coses d'aquesta mena. Irlanda, ara el tenim per un país avançat, al segle XIX va perdre el 90% dels seus habitants. El 90%. Irlanda era un país agrari, només es feien patates. Hi va haver una epidèmia de patata i fins i tot van quedar sense patata. Què van fer? Se'n van anar. La majoria a Massachusetts. Tant se'n van anar a Massachusetts que Irlanda es va quedar amb 4 gats. I finalment què van fer? Van agafar el patró d'Irlanda, que és Sant Patrici, me'l van traslladar, me'l van fer patró de Nova York, perquè l'home a Irlanda no tenia clientela. Doncs cap a Nova York. A Itàlia, en el segle XIX, es va perdre el 50% de la població. Mig Itàlia se'n va anar, al segle XIX. A on? A Nova York i a Buenos Aires. Cosa que els argentins, que són descendents dels italians, van aprendre de seguida. I ho van recitar amb un poema que m'agrada repetir. Què diu aquest poema? Los mexicanos descienden de los aztecas, los guatemaltecos descienden de los mayas, los peruanos descienden de los incas y los argentinos descienden de los barcos, perquè van arribar allà d'aquesta. Val la pena que ho sapiguem. Ara no fa gaire temps vaig anar a una illa preciosa, molts la coneixeu, i fins i tot he trobat per aquí abans una ciutadana de Menorca. A Menorca hi ha un santuari, la Verge del Toro, potser l'heu vist alguna vegada, que és una mica el símbol espiritual de l'illa. I vaig anar a passejar i tot d'un plegat vaig veure una placa, gairebé per casualitat, enganxada a la paret. Què deia aquesta placa? Una cosa molt interessant. Deia, aquesta placa l'hem col·locat als menorquins aquí volia dir en el lloc espiritual de l'illa, en agraïment i homenatge al poble d'Algèria. Perquè quan en el segle XIX teníem males collides de blat i ens moríem de gana, anàvem a Algèria i ens anàvem de menjar. Història al revés. Aprenem-ne una mica si volem saber les migracions. Primer, història. Segon, demografia, 4 coses i acabo. Segon, demografia. Això se sap poc, però valdria la pena saber-ho. Els immigrants no venen perquè ho necessiten, venen perquè nosaltres els necessitem, perquè la nostra piràmide d'edat és una piràmide irregular. Quan estudiava a la facultat em van explicar que era una piràmide d'edat que té, lògicament, una forma triangular. A baix de tot tenen els que acaben de néixer, als 10 anys en falta algun, als 20 anys en falta algun més, als 50 anys, als 100, ja pràcticament no queda ningú. Excepte, tot sigui dit, un senyor, precisament de Menorca, que va arribar al 114 i que vivia aïllat damunt de la piràmide. Això és una cosa així. Què passa? Doncs que la nostra piràmide de població no és així. La de l'estat espanyol i la de Catalunya, si assembla molt, és una piràmide que no és triangular. Té un cap molt gros. Per què? Perquè Catalunya té una població envellida. L'ONU ha dit
Espanya, França, Portugal i Itàlia són els 4 països del món amb més proporció de gent gran respecte de la gent jove. Tenim allò que es diu un cap gros. El cos el tenim feble. Per què? Perquè tots ho sabem. A partir dels anys 70 es va acabar allò, com van dir, el boom de la natalitat. Recordem, varen passar de tenir 5, 6, ja no dic vosaltres, 7, 8, 10, no sé quants fills, a tenir-ne 1 o 2. Què va passar? La piràmide al mig estreta. I al final la base torna a ser àmplia perquè els immigrants han sigut, diguem-ne, gent amb molts fills. De manera com és la nostra piràmide? No és així, és així, així, així. Hi ha un punt que es fa estreta. I aquest punt que es fa estreta quin és? Bàsic, perquè és allò que en termes demogràfics se'n diu la segona edat. La primera edat, la que va a escola, la segona edat, la que treballa, la tercera edat, ja ho sabem. I allà on hi hauria d'haver-hi segona edat, no en tenim. Almenys no en tenim suficient per alimentar la tercera edat i per alimentar la primera edat. La ONU va fer un estudi sobre la població espanyola, publicat l'any 1999, i va dir que tal com estaven les coses, si volien que aquesta població mantingués i pagués les pensions, a Espanya li caldria rebre cada any 155.000 immigrants nous. I la veritat és que fins que no va arribar l'any 2008 amb la crisi, des del 99 fins al 2008, si mirem l'estadística d'entrada d'immigrants a Espanya, veurem que oscil·la sempre al voltant dels 153, 154, 155. Ara, lògicament, amb la crisi han deixat d'arribar. Però fa pocs mesos, una institució prou coneguda que es diu La Caixa, que té un servei d'estudis, va dir que encara durant aquest temps no han arribat, si ens refem de la crisi, hauran de venir els que no han arribat i els que han de venir de nous. I La Caixa calculava que necessitaríem, a partir del moment de sortir de la crisi, de l'arribada de 250.000 immigrants nous per any. De manera que, primer, raons històriques. Segon, raons demogràfiques. Tercer, raons econòmiques. Aquí a les comarques, em penso que no pas al Moianès, però sí que a Osona i en altres llocs han tingut molt èxit la plataforma del senyor Anglada. Què diu aquest senyor? Que els immigrants ens prenen diners. Que llegeixi, que llegir sempre és convenient. I què passa? Que Madrid, el Ministerio de Presidencia del Gobierno, treu cada any un estudi. Un estudi sobre què? Sobre el balanç econòmic de les migracions. Dit d'una altra manera, què aporten els immigrants? Amb diners, eh? I què s'emporten els immigrants amb diners? Què aporten? Aporten, per una banda, impostos. Si tenen papers, paguen la renda. Si no tenen papers, paguen l'IVA, o paguen la benzina, o paguen coses. Què més aporten? Seguretat social. Això és el que ells, diguem-ne, ens donen. I nosaltres què els donem amb ells? Educació, sanitat, serveis socials, bosses de llibres, beques menjador i alguna cosa més. Llegim, sisplau, què publica Madrid sobre això referit a Espanya. La diferència entre el que ells aporten a les arques públiques espanyoles i el que ells reben de les arques públiques espanyoles, públiques, ja no parlo de Càritas o altres coses, públiques, són 6.000 milions d'euros a favor nostre cada any. Si 6.000 milions d'euros els repartim amb 50 i pico milions d'habitants d'Espanya, vol dir que cadascú de nosaltres rep cada any, gràcies a les migracions, 105, 110 euros. Val la pena saber-ho. És necessari si volem crear una societat suficientment confortable. I última cosa, i ara sí que acabo de debò. Quina és la darrera riquesa que porta les migracions? No sé si la darrera o la primera. La riquesa cultural. Tots nosaltres no som altra cosa que el fruit de totes aquelles migracions que ens han arribat al llarg del temps. Tots ens sentim catalans. Aquesta setmana, orgullosament catalans. Però hem de saber que ser català és ser una mica fenici, una mica cartaginès, una mica grec, una mica romà, una mica jueu, una mica de l'islam, una mica andalús, una mica gallec, una mica equatorià, una mica magrebí, una mica fruit de tots aquells que ens han anat visitant al llarg de la història. Fem una prova. La setmana següent, aquesta setmana estem ocupats. Fem, doncs, una cosa. Anem a fer una tournée per Catalunya. Primera etapa, ens anem a Girona. Preguntem als del turisme què s'ha de visitar i ens diuen el call jueu i els banys àrabs. Molt bé, sortim de Girona. I quan hem visitat Girona, no gaire lluny de Girona, ens anem a la Bisbal. I a la Bisbal què ens ensenyen? Una sardana. I què és una sardana?
una dansa bizantina, que ha anat evolucionant per la Mediterrània, que primer a Grècia es va convertir en el sirtaki aquell de l'Anthony Quinn i que finalment s'ha convertit en la nostra estimada dansa. Què hem fet? Call jueu, menjar àrabs, dansa bizantina. Amb tot aquest enrenou se'ns ha fet l'hora de dinar. Ara no és l'època, però si dinar i anem per Nadal, què ens donaran? Torrons i panellets. I que són torrons i panellets sinó dels postres àrabs de tota la vida. Els de Xixó no ho van treure dels magribins, no era pas una cosa d'ells. Molt bé, i anem al Marroc, demanem postre i ens porten allà un panellet immediatament. Molt bé. Call jueu, banys àrabs, dansa bizantina, postre magribí. Haurem dinat, i com que haurem dinat, haurem begut. I com que haurem begut, la nostra eufòria catalana pujarà de nivell. La nostra eufòria catalana pujarà de nivell i decidirem que com a signe de catalanitat ens col·locarem una barretina. I aleshores, quan preguntem en el diccionari què és això de la barretina, veurem que és una gorra típica de Turquia, d'Anatòlia, concretament. I nosaltres, contents amb la nostra barretina catalana, que en realitat és turca, doncs mira, anirem donant voltes per Catalunya. I apareixerem un lloc de remembrances catalanes insubstituïbles, com és el monestir de Montserrat, on constatarem que la Verge és negra. I acabarem la nostra ruta per Catalunya al lloc molt estimat, no dic si el més estimat o no, dels catalans, que no és altra cosa que el Camp Nou. I què és el Camp Nou? Sinó l'estadi d'un equip que va crear un suís que es deia Joan Gamper, i en el qual els jugadors, i fins i tot l'entrenador, ara fa 2 anys no, ara torna a ser-ho, són argentins, són brasilers, són holandesos, són camerunesos i són de no sé on. Això és el que és la immigració i això és el que us volia dir aquesta tarda. Moltes gràcies.